Hola, en aquest mòdul parlarem del que és l'autoritat web i per què serveix, i també de les paraules clau, o keywords, com se li diu, que són dos factors que ens ajuden a posicionar-nos en els cercadors, quan un usuari fa una cerca. Què és l'autoritat web i per què ens serveix? Doncs l'autoritat web no és res més que com ens classifica Google la importància del nostre web per Google o per qualsevol cercador. Penseu que el 75% dels usuaris mai passa de la primera pàgina dels resultats, a no ser que estiguin buscant una cosa molt concreta. Aparèixer en aquestes primeres posicions de les pàgines de resultats no és gens fàcil. Llavors, per què parlem de Google? Perquè, sens dubte, és una de les empreses més importants dintre de la història d'Internet. De moment no hi ha cap cercador que li planti cara. Penseu que el 91,38% dels usuaris està utilitzant Google per fer les cerques a la xarxa. Això què vol dir? Que té més de 6.000 milions de cerques al dia. Us plantejaré una curiositat, que existeix un verb transitiu que és googlejar. Això es va produir el 2006, que va ser afegit com a verb transitiu en el Oxford English Dictionary. Per què va ser? Doncs perquè aquesta paraula, aquest verb, googlejar, es va utilitzar en un capítol d'una sèrie, i llavors es va decidir que com la gent l'utilitzava, el va començar a utilitzar moltíssim, passés a ser un verb transitiu. D'aquí la importància, vull dir, de Google. Llavors, l'autoritat és la rellevància, com hem dit, o la importància que té el lloc web per un cercador respecte a altres pàgines de la nostra competència. Per què serveix una autoritat web alta? Doncs perquè els cercadors, en aquest cas Google en concret, ens tractarà millor. Si ens arriben enllaços tòxics a la nostra web no es veurà tan afectada, i els nostres enllaços tindran més potència, seran més rellevants. Si nosaltres posem un enllaç a la nostra web cap a una altra, tindran més valor. Penseu que hi ha empreses que venen i compren posts o entrades en el blog patrocinats. Com ens podem posicionar o com podem obtindre també autoritat web? Doncs aquí entren les paraules clau o les keywords, que no és concretament una paraula, se li diu keyword o paraula clau també amb una frase, i és el que escrivim en els cercadors per trobar alguna cosa. Llavors, sortint els primers resultats de Google, ens pot enviar molt de tràfic cap a la nostra web, per això s'utilitza. En aquest cas hem fet una búsqueda, us he posat un exemple d'una búsqueda, sabateria Barcelona, i ja veieu com apareixen els resultats normals. Com es fa un anàlisi de paraules clau? Doncs utilitzem la teoria de la cua llarga. Molta competència, poca competència, moltes cerques, poques cerques. En aquest cas hem agafat un exemple. Llavors, la paraula amb moltes cerques i molta competència seria flors. Aquesta paraula clau ens seria molt difícil posicionar-la a Google. Té moltes cerques, però com és tan difícil posicionar-la, té poca conversió. Una paraula clau que tindria menys competència, però també forces cerques, seria flors a domicili. Aquí, si flors el SEO era molt difícil, aquí
el SEO és difícil, també té força competència. No tant com Flors, que és més genèrica, però té competència. Sí que és veritat que aquí les cerques són més concretes i hi ha una millor conversió. I després, si poséssim la paraula clau flors a domicili a Barcelona, tindríem molta menys cerques a Google, ens aportaria menys visites, podríem dir, però són de més qualitat, el SEO és molt més fàcil i amb la qual cosa, vull dir, aquestes cerques que són tan concretes tenen molta més conversió. Normalment, els usuaris ja tenim una idea, qui té pàgina web, de les paraules clau amb les que ens volem posicionar. Però sapigueu que és impossible saber tot el que la gent busca. Vull dir, és impossible. Llavors, hem de determinar quines paraules claus representen una oportunitat per la nostra web i per al posicionament. Aquí us deixo uns quants programes o plataformes que ens ajudarien a saber quines són les millors paraules clau per a la nostra web. Algunes són de pagament, les altres són gratuïtes i les altres són mixtes, que tens una versió free, que és gratuïta, i ja passar a una versió pro, que és de pagament. Com hem dit, no ens podem posicionar totes les paraules claus. Llavors, quines mètriques o com escollir-les a part d'utilitzar aquestes eines que hem dit? Una és pel volum de cerques, l'altra és per la intenció de cerques de l'usuari, l'altra és per al valor de la paraula i l'altra és per la dificultat de la paraula clau. Sabeu que la dificultat és, a més volum de cerques, més difícil ens és posicionar perquè tenim molta més competència. El valor d'una paraula clau és quan estem pagats a disposar de mitjana per aquesta paraula clau quan fem anuncis, quan fem publicitat. La intenció de cerques és el motiu de la consulta. Per a poder aconseguir posicionar-nos amb aquestes paraules clau que tenen una intenció de cerca, hem de crear un contingut que vagi en línia amb aquesta intenció i el volum de cerca és el trànsit potencial que podem tindre cap al nostre web. La forma principal per optimitzar aquestes paraules claus a la nostra web és: les hem de posar en el títol, les hem de posar a la URL, les podem anar esmentant a dintre de la pàgina web, a dintre de la nostra web, diferents apartats, utilitzant el títol 1, títol 3 i títol 4. Normalment més del títol 4 no se'n va més enllà. I hem d'incloure les paraules de cua llarga que hem anat mirant també dintre de la nostra web. A mi m'agradaria que poguéssiu buscar 5 paraules clau que us anessin bé per la vostra web i dintre del vostre sector. Que miréssim quantes cerques té, si té molta competència i les puguem analitzar una micona.